Enseny l'aparellada. És un cava elaborat a la cooperativa de Sarral i normalment quan presento els vins acostumo a fer així, zasca! Aquí amb canya, però aquest he anat amb més de compte perquè com que l'he de destapar, tinc por que em faci un raig cap enfora. Està elaborat només amb raïm parellada, que les 3 varietats de cava, el macabeu, el xèrego i la parellada. La parellada és la varietat més fresca, la més subtil, la més floral. Fixeu-vos que al Penedès fins i tot hi ha 2 noms per la parellada. La parellada quan és vinya de la plana i la montònega o montòneg quan és de vinyes d'alçada perquè és quan la parellada s'expressa millor. Nervi, complexitat, és superfloral, superfresc, per acompanyar un àpat, però sobretot és un cava d'aperitiu, de mitja tarda o, per què no, de copa de nit. A disfrutar-lo, que és una passada. Salut!